Notícies en xarxa, amb Vanessa Raja. Encetem aquesta tercera hora de Notícies en xarxa. A partir d'ara, conversa tranquil·la, i conversa tranquil·la política, molt encarada ja a les eleccions del 14 de febrer, una conversa que ja venim mantenint des de ja fa dies amb els diferents presidenciables. Avui ens acompanya, en aquest cas, la presidenciable per Junts per Catalunya, Laura Borràs. Amb ella parlarem en els propers minuts. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Minuts llargs, perquè tenim una estoneta ja per esplaiar-nos, per explicar projectes, per avaluar el passat, per fer autocrítica, per fer el que calgui. Molt en bé. Aquesta estona, com dèiem, encarat amb aquestes eleccions del 14 de febrer, per ara, es mantenen el 14 de febrer, per tant, motors a punt per començar aquesta campanya, que serà tot just doncs, la matinada de dijous a divendres, si res no canvia. De fet, vostès ja han promès que si s'assoleix aquest famós 50% de vot independentista, estan disposats a declarar la independència, per dir-ho així. Clar, amb la que està caient, senyora Borràs, que teniu un greu problema amb una pandèmia, amb greu problema social, econòmic, sanitari, és un bon moment per aquestes promeses? Vull dir, la gent ja està per la feina que vostès volen assumir? Acaba passant que el que és notícia és el com s'expliquen les coses, i jo crec que no és notícia saber que Junts per Catalunya, que es considera fills de l'1 d'octubre perquè vam com a partit sorgir amb una multiplicitat de persones amb posterioritat als fets de la tardor del 2017, ens constituïm com un espai que finalment aquest any esdevé un partit, i per tant que nosaltres mantenim tota la legitimitat política de l'1 d'octubre, forma part del nostre ADN, i per tant, en aquest sentit, som lleials, som fidels a l'1 d'octubre, i per tant, el que això representa, que és complir-ne el seu mandat. I la gent que va sortir a votar l'1 d'octubre, si volia viure en una república independent, en un país independent en forma de república, per tant, això no és una notícia. En aquest sentit, ahir, durant la presentació de la campanya, hi havia preguntes als periodistes, i el nostre compromís no és en funció de si és el 50% o més del 50% dels vots. El nostre compromís és continuar avançant cap a la independència per culminar el que no es va culminar l'1 d'octubre amb el 50% dels vots o amb el 50% dels escons. El compromís és amb els electors que decideixin apostar per una majoria independentista. Vostè em parlava, en una situació de pandèmia? Naturalment. Aquesta és la gestió que ens toca més immediata per endavant, i per tant diem, la prioritat és sortir d'aquesta crisi, que és econòmica però també social, derivada de la pandèmia sanitària, segur. Ara la nostra ambició ha de ser la independència, perquè precisament aquesta crisi, el que ha posat de manifest i d'una manera molt evident, molt descarnada, molt terrible, perquè pensem que darrere de les xifres sempre hi ha persones, sempre hi ha drames, sempre hi ha situacions irreversibles, i per tant hem de ser extraordinàriament sensibles i curosos en el context en el qual ens trobem, però la pandèmia el que ens ha evidenciat és que quan volíem prendre decisions per lluitar contra la pandèmia no podíem, perquè les nostres decisions no depenen només de nosaltres. Com es lluita contra la Covid? Doncs miri, ningú sabia de lluitar contra la Covid, però el president Torra, en una primera onada i sense tenir ni tan sols notícia o informacions de com es comportava aquest virus, ja va demanar poder tancar ports, aeroports, trens, aïllar-nos, que és després la mesura que la resta de països del món van adoptar. I això no va poder ser, perquè nosaltres no teníem les competències, i quan les demanava l'estat espanyol deia que no, després deia que sí, 15 dies o fins a un mes més tard. Però fixem-nos com la gestió de la pandèmia ha evidenciat que per fer-hi front necessitem prendre decisions i tenir recursos econòmics per pal·liar-ne els seus efectes. És a dir, gestió de la pandèmia, naturalment, com a prioritat de país, però ambició per la independència també, perquè si no, no sabrem ni podrem gestionar aquesta i qualsevol altra crisi que vingui després. Vostè ara citava l'esperit de la tardor del 2017, de l'1 d'octubre. És evident que l'ambient que hi havia a les eleccions del desembre del 2017, per exemple, en ple 155, no és el mateix que ara, 3 anys després. S'ha igualit potser el projecte, o hi ha més gent desencantada? Han passat moltes coses en aquests 3 anys, desavinences fins i tot dins del mateix govern, aquesta mateixa pandèmia. Vull dir, aquella eufòria està quedant desdibuixada. Què pensa o quin missatge li envia aquest elector que vostè està apel·lant ara perquè voti un vot independentista? Quin és el full de ruta que els hi poden prometre en aquesta legislatura?
Vostè parlava de repassar què havia passat, de reformular en forma d'acció els errors que s'hagin pogut cometre. I això és important que tinguem present que les eleccions del 21 de desembre del 2017 jo no diria que venguessin marcades per l'eufòria, venien marcades per la ràbia, per la indignació, per la revolta que representava que qui estigués convocant aquelles eleccions no fos el president de la Generalitat de Catalunya, perquè el president de la Generalitat de Catalunya havia estat destituït, igual que el seu govern, i la meitat del govern empresonat i l'altra meitat havent de fugir a l'exili. Les eleccions de l'1 d'octubre sí que van ser fruit de l'eufòria, de les ganes, de col·lectivament voler tirar endavant un projecte positiu de país, propositiu per tothom, il·lusionant i, per tant, amb una voluntat transformadora. Mai la democràcia havia permès o estava en disposició de permetre una construcció d'un futur nou per tothom, independentistes i no independentistes. Però clar, l'1 d'octubre ja sabem què va passar, nosaltres ja vam anar amb aquesta il·lusió, però l'estat espanyol hi va reaccionar amb moltíssima violència. Van venir a pagar-nos, van venir a robar-nos els vots, van venir a prendre'ns les urnes. I què vam fer? No ens vam arronsar com a país, vam continuar, és més, hi va haver moltes persones que van sortir a votar, que potser no tenien previst fer-ho, precisament per la reacció que va tenir l'estat espanyol. A partir d'aquell moment entrem en una situació d'anormalitat, l'expressió màxima de les quals és aquestes eleccions del 21 de desembre, i la gent que podia haver dit no són unes eleccions legítimes, perquè no ho eren, no són unes eleccions que es convoquin des del nostre país, perquè nosaltres ja havíem votat l'1 d'octubre, podia no haver anat a les urnes. I en canvi, què va fer la ciutadania catalana amb un exercici de responsabilitat encomiable? Va dir, no, ens imposarem com? Com ho fem democràticament a les urnes. És cert que a les urnes el projecte que surt és una majoria independentista que s'hauria hagut de veure traduïda en una investidura d'un president independentista, i en aquest cas la llista guanyadora era la del president Puigdemont, era la de Junts per Catalunya, era la nostra llista, però en canvi el 30 de gener no es va investir el president Puigdemont. I vam entrar en un procés en el qual la repressió espanyola, l'amenaça permanent, una amenaça que ja s'estava executant per la via de la presó i de l'exili i de la repressió, però també al damunt del Parlament de Catalunya, va impedir que el president Puigdemont ho fos, va impedir que Jordi Sánchez ho fos, va empresonar a Jordi Turull mentre intentava ser-ho i finalment va permetre la investidura del president Torra, tot i que vam veure que després, en un temps a venir, ja el va inhabilitar. Aquest és el context en el qual ens trobem ara, on és cert que s'han comès errors, i és cert que han passat moltes coses. Mai abans havíem governat amb gent a la presó i amb gent a l'exili i amb un estat prement l'accelerador de la repressió. I això comporta actituds perquè la repressió funciona. La repressió funciona o bé desanimant, o bé desincentivant i dir, ui, això és molt difícil, anem per un altre camí perquè això no toca, o bé fins i tot autocensurant-te, no? Dient, no, no, vull continuar, però trio un camí que no és el que triaria perquè en realitat sé que l'horitzó d'expectatives és que hi haurà la repressió. I això condiciona el moment en què ens trobem ara. I per tant, estic d'acord que l'abstenció és una de les principals adversitats que haurem de resoldre. I per tant, jo el votant en aquests moments, a cara a les eleccions de 14 de febrer, a tots els votants els diria que vagin a les urnes, perquè estem en una situació d'emergència democràtica, perquè és el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya qui ha fixat una data de les eleccions i no ho ha fet el president de la Generalitat. Per tant, continuem amb l'anomalia democràtica. Però, a més, perquè ens correspon als catalans, i ara m'adreço directament als votants independentistes, ser capaços de dur a terme el que a l'octubre del 2017 no es va poder fer, que és culminar aquest procés i treballar per aconseguir la independència. I, per tant, això és el que proposem des de Junts per Catalunya, un projecte que sigui de futur, que sigui transformador de país i que ens permeti afrontar amb capacitat d'èxit el camí que tenim per davant. Perquè tots els que ens pregunten com farem la independència, jo els pregunto, com continuareu vivint en aquesta autonomia que és a la UCI, que no té recursos, que cada cop és més minvada i que quan passa segons què, l'estat espanyol ho recentralitza tot, que és el que va fer al començament de la pandèmia. Incorporem aquest punt de la conversa que es deuen pensar que ens hem oblidat d'ells i no. Els nostres companys, l'Òscar Fernández des de Lleida Televisió, el Pere Lobato des de Canal Blau a Vilanova i també incorporem el David Fernández, en aquest cas des de Badalona. Bon dia, companys, i us tenia presents, eh? El que passa que la senyora Borràs, doncs, diguéssim que s'ha explayat amb les seves respostes a les dues primeres preguntes, li pregaria que així puguem abordar moltes qüestions perquè sé que els nostres companys tenen moltes ganes de preguntar també. Òscar, quan vulgui.
Molt bon dia, senyora Borràs. La convida a fer autocrítica, de fet, acaba de dir ara mateix que han comès errors. Doncs anem a concretar. Què han fet malament o què farien de diferent, tenint present que han estat a govern en el cas que els hi toqués tornar a governar? I m'agradaria que parlés des de l'acció de govern concretament, és a dir, deixant de fora pandèmies i deixant de fora també que l'Estat no vetlla per Catalunya. Què han fet malament? Bueno, jo he intentat explicar el principal error o autocrítica que hem de fer tots els independentistes és la credulitat. És la credulitat en un estat que no s'hi pot confiar. I aquesta credulitat que es va tenir la tardor del 2017, pensant que davant de tot un país al carrer, com vam tenir el 3 d'octubre, hi hauria un estat a l'altre costat que escoltaria un clam democràtic, doncs l'Estat no escolta els clams democràtics, perquè l'Estat no està preparat per gestionar doncs la sortida d'una part del seu territori i, per tant, això només ho fa per la via de la violència i en aquests moments ha triat l'última línia de defensa de la integritat del seu territori en la justícia. No s'està resolent aquesta qüestió des d'un punt de vista polític, no s'estan utilitzant les eines polítiques, s'utilitzen les eines repressives. Per tant, la credulitat ha estat el principal error que s'ha comès per la via de l'independentisme. Nosaltres, des de Junts per Catalunya, aquesta credulitat ja la tenim superada. No confiem en l'Estat espanyol. I, de fet, jo mateixa a Madrid, encapçalant Junts per Catalunya, no he donat credibilitat a l'Estat espanyol. Quan l'Estat espanyol ha intentat, per enèsima vegada, fer-nos creure que hi haurà una solució política, perquè no trien una solució política. I, per tant, no vam investir Pedro Sánchez, que parlava de desjudicialització el dia de la seva investidura. I per desjudicialització és evident que estem en un panorama encara més judicialitzat. I que parlava de reconèixer un conflicte polític, però que, en canvi, no fa res per no només reconèixer-lo retòricament, sinó proposar solucionar-lo políticament. I la proposta que fan, o que se'ls fan, o que, a la qual arriben, que és una taula de diàleg, ni és taula ni és diàleg. És una fotografia, i és una fotografia en un sol dia. És evident que així no resonen les coses. I, per tant, quan es negocien pressupostos, nosaltres no concedim aquesta credibilitat al govern. No vas a negociar alguna cosa amb algú que et deu sistemàticament i que t'ha aixecat la camisa sistemàticament i apartes tot allò que et deu i tot allò que ha incomplert. No? És justament, nosaltres hem intentat, doncs, de cara al govern de l'Estat espanyol, no ser crèduls. I, per tant, Pedro Sánchez, que jo li vaig dir que era el de les mil cares, no en té cap que sigui d'amable per Catalunya. Aquest és, des del meu punt de vista, el principal error que s'ha comès, la credulitat, i li dic que des de Junts per Catalunya aquest error no el tornarem a cometre. Per altra banda, si vostè insistia en les qüestions de govern, és evident que nosaltres hem de governar fent recurs de totes les eines que tenim al nostre abast. I aquestes eines són les de l'autonomia, que és insuficient per abordar els reptes que tenim. I, per tant, també en l'actitud com es governa és una manera de poder mostrar o no aquesta resignació o aquesta rendició, o bé l'actitud de bilateralitat, de plantar cara, de trobar en cada moment les maneres per poder fer front als problemes que tu tens amb les eines que tu tens, però tenint clar que allò és caduc, que allò és insuficient, que cal fer un pas més per poder avançar. No negaré, senyora Borràs, que m'hagués agradat que concretés més en acció de govern, no només amb l'actitud, sinó amb fets. Però, li puc donar un fet, si m'ho permet. Per exemple, en aquests moments que tenim necessitat de liquiditat, tenim necessitat d'ajuts directes, el govern català s'hagués pogut endeutar per damunt de la xifra en què ho ha fet. Es podia haver endeutat fins a l'1,1%, de fet hi ha altres comunitats que s'han endeutat més enllà, com Navarra o com el País Valencià, i en canvi nosaltres ens hem quedat al 0,8%. Quan en aquests moments endeutar-nos és endeutar-nos amb l'Estat, que és amb qui ja tenim un dèficit fiscal extraordinari. Això hauria representat molts més milions per poder fer front a la situació de liquidesa que necessiten els autònoms, les empreses, les famílies, i aquesta, per exemple, és una qüestió concreta que s'hauria pogut fer i no s'ha fet, per passar una cosa extraordinàriament concreta. Bueno,
En tot cas, vostè parla que afirma que aquestes eleccions van d'Illa o de Borràs. El senyor Aragonès no té res a dir? No, no, això no ho he dit jo mai. Nosaltres aquestes eleccions van de Junts per Catalunya i del projecte que Junts per Catalunya té pel país. A les xarxes va sortir un hashtag que deia o ella o illa i que a molta gent li fa gràcia aquest joc de paraules perquè representa una polarització respecte del que probablement sí que pot passar, que és que si les enquestes diuen que el partit, anava a dir el Partit Socialista, però el PSOE té un marge important de victòria, doncs això pugui determinar que hi hagi un tripartit o que no hi hagi un tripartit. I per tant, en aquest sentit, sí que si a l'Illa sóc jo, respecte d'Illa, és evident que a mi no hi haurà la possibilitat d'un tripartit. Nosaltres no farem mai un tripartit a la Generalitat de Catalunya, un tripartit del 155, un tripartit de la insuficiència que en aquests moments el govern de l'Estat té respecte de Catalunya i per tant això no ho volem, no ho volem a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Per tant, en aquest sentit, aquesta polarització és bona pel que fa a l'efecte final, que és evitar un tripartit a la Generalitat de Catalunya, perquè amb nosaltres aquesta possibilitat no hi serà. Vostè va ser escollida legítimament en unes primàries com a candidata i a posteriori entre la figura de Carles Puigdemont posicionat com a número 1 d'aquesta llista. No sé si això és un avís per navegants del que passarà si vostès acaben governant, si el govern estarà a la plaça Sant Jaume o estarà, diguéssim, fora i lluny de la plaça de Sant Jaume. L'ordre dels factors no és correcte. El president Puigdemont és el president. No és que primer hi va haver unes primàries i després va entrar en acció ell. El president és el president no només de Junts per Catalunya, que ho és el president de tots els catalans. Va ser el seu govern legítim, que va ser il·legítimament destituït per al 155. Per tant, el president no entra en un concurs amb unes urnes de primàries. Ell no hi entra perquè ell és el president, no insisteixo, no només de Junts, sinó del president legítim de Catalunya. Com la resta de membres del govern continuen sent membres d'un govern legítim i legítimament destituït. El president va dir que ell té encara la funció ara com a europarlamentari de fer la seva feina des d'Europa, però naturalment per nosaltres és no només el present perquè continua sent aquest president legítim, sinó perquè forma part d'aquesta anormalitat que vivim i nosaltres no volem normalitzar aquesta anormalitat. Segurament si fóssim normals jo no estaria aquí perquè estaria amb la meva vida acadèmica anterior a entrar en la política. Per tant, nosaltres el que proposem és, davant de l'agressió que representa tots els fets d'octubre del 2017, ens organitzem, ens reorganitzem, apareixen nous lideratges i això és el que la nostra militància decideix i tria. Jo sóc la candidata de Junts per Catalunya a ser presidenta de la Generalitat de Catalunya. I si això passa, el president no és que governi des d'aquí o des de Waterloo o des d'allà on sigui. El president, insisteixo, és el president legítim, és un president a l'exili. I ho serà sent jo presidenta, sent qui sigui president, perquè ell continua sent el president. I una persona com el president Puigdemont, que a més és desbordant, que marca la diferència en tantíssimes coses, doncs continua tenint un ascendent extraordinari, insisteixo, no només per la gent de Junts per Catalunya, que som la seva gent, sinó per molta altra gent. Doncs parlem d'aquesta gent, de gent que ha entrat a llistes, de noms que sonen, perquè, Òscar, tu volies fer alguna pregunta al respecte, oi? Sí, de fet, en aquest sentit, a les llistes de Lleida... A les llistes de Lleida presenten un candidat de perfil lleidatà baix, si m'ho permet dir, no? L'actual conseller Ramon Tremosa, amb vincles familiars al Pirineu i al Pla d'Urgell. No confien en els lideratges dels polítics allò més de socarral d'aquí, com està la Cristina Casol, que és la segona, o l'alcalde de la Seu, Jordi Fàbrega, i a més tenim present que el seu rival més directe, on seria el PDeCAT, en aquest cas a les territoris de Lleida, que està molt arrelat, és l'alcalde de Mollerussa, en Marc Solsona, amb forts arrels municipalistes. No li pot restar vots tot plegat? Nosaltres tenim un perfil municipalista fort també a Lleida, no només a Lleida, però també a Lleida. També tenim l'Anna Feliu, alcaldessa de l'Alt. Vull dir que no només és en el cas de Jordi Fàbrega, també vostè parlava de Cristina Casol com la número 2. És evident que un valor com Ramon Tremosa, com el conseller Tremosa, amb aquests vincles i amb aquest coneixement intens del tot el que és la realitat lleidatana,
s'ha aprofitat com a cap de llista, però és un equip, tots els que formem part de les llistes Junts per Catalunya treballem en equip i la resta de l'equip és inequívocament lleidatà, si m'ho permet. El concepte que tenim és sempre inclusiu als catalans, i per tant, de la mateixa manera que tenim catalans nascuts al Perú a les llistes, doncs tenim en aquest cas un cap de llista a Lleida, del qual la resta de la llista se'n sent molt orgullosos, tots plegats, que a més té una experiència internacional molt important com a europarlamentari que ha estat durant tants anys, ara mateix també com a conseller i per tant treballant molt directament al damunt de tot el territori i que ocupa la primera posició amb un equip al darrere absolutament 100% lleidatà i treballant també al seu servei per millorar les polítiques que afectin en el dia a dia a la ciutadania de Lleida, com insisteixo, per extensió de tot Catalunya. És evident que aquest divorci, per dir-ho així, amb el PDeCAT marca, lògicament, el que és el tarannà d'un partit o d'un altre. Pere, tu volies fer alguna pregunta al respecte, oi?